És un greu problema no poder determinar la data de la mort en casos, per exemple, criminals. Actualment no hi ha ningú que pugui determinar l'hora de la mort d'una persona amb una autòpsia. Els forenses juguen amb un marge d'error d'unes 4 hores. El problema és que cada organisme es comporta de manera diferent. Perquè no s'ha trobat encara alguna cosa que amb tots els éssers humans sigui igual i que des del moment en què el subjecte ja és cadàver, canviï, es modifiqui de manera lineal i igual també amb tots. El bioinformàtic Roderic Guigó estudia el comportament dels gens en els morts per millorar la vida dels vius. Al cos tenim milions de gens que, de fet, són com bombetes. Segons la intensitat en què es manifesten, el que es coneix com l'expressió del gen, marquen, per exemple, si som joves o vells. Quan morim, els gens canvien. Aquests gens van baixant la seva expressió. Aquestes bombetes es van apagant a poc o ràpidament. I el que veiem és que algunes s'apaguen més ràpidament, altres s'apaguen més a poc, veient en un determinat moment com estan enceses aquestes bombetes, al nivell d'intensitat, podem intentar predir quan tens que una persona s'ha mort. Han obert la porta a estudis més específics. De fet, han obtingut aquests resultats enmig d'una investigació més àmplia que lideren els Estats Units. Les persones, quan estem vives, el nivell d'expressió dels gens és bastant semblant en totes les persones. Possiblement, una cosa que no vam investigar, però que ha estat molt bé investigar, és si realment també és el mateix després de la mort. Mentrestant, si el cos que tenen a la sala d'autòpsia es fa anys que és mort, los forenses aproximaran l'hora de la mort en un interval de mesos o anys. Fàtima Llambrich, TV3, Barcelona.